Avui ja veieu, està plovent, però aquí, dins l'Aquileio, la meva caseta de contes, sempre hi ha un sol que m'escalfa, i ara també a vosaltres. El conte d'avui que us he triat és aquest, Ei sol on ets. El vaig escriure fa molts anys i el va dibuixar la meva amiga estimada, la Gemma Sales. A veure, tot comença un matí en què en Marc estava encara dormint, quan de sobte va sentir una veu que li deia «Ei, Marc, vols jugar amb mi?» En Marc va mirar al seu voltant. Estava ben bé sol, però per una escletxeta de la persiana entrava un raig de sol. En Marc va pensar «És el sol que vol jugar amb mi». Mentre es llevava corrents, es preguntava «Com es pot jugar amb el sol?» Un cop vestit, va sortir a la porta de casa i mireu què va passar, com passen aquestes contrades nostres. Hi havia boira, una boira ben espessa, i el sol no es veia. Per tant, en Marc va pensar que s'ho havia imaginat. Va esmorzar, i quan ja havia acabat d'esmorzar va sentir toc-toc, eren els seus amics, que li deien si volien anar a la piscina amb ells. En Marc va dir, oh, i tant que sí, va agafar el banyador i el va enrotllar dins de la seva tovallola i van marxar tots junts cap a la piscina. Tot d'una, quan anaven ja de camí, va sentir una veu que li deia «Ei, Marc, sóc aquí, tot just acabo de sortir». I quan en Marc es va tombar, allà hi havia el sol, darrere d'aquell pi gros. Però en Marc va pensar, com podré jugar amb ell? I tot d'una va recordar que a la butxaca portava un passejador de sol. I amb aquest passejador de sol va agafar el sol i el va dur, fent la rateta, fins dins d'un cau de formigues. El sol, de debò, no hi havia mai estat allà dins i s'ho va passar d'allò més bé. Però se li va dir, no és així com vull jugar amb tu, Marc. Vull jugar a Ara jo m'amago i tu em trobes, sabeu? Allò que fem de jugar a conillets a amagar que la llebre surt a caçar. Doncs això és el que volia jugar al sol. Així és que li va dir, va, Marc, on sóc? I el Marc, tapant-se els ulls, amb la mà li va dir, oh, sol, si no cal que et miri, ets ben bé a sobre meu. M'escalfes el cap, m'eixugues la pell. Ja t'he trobat. Ara li tocava el sol trobant en Marc. En Marc es va enfilar d'un arbre ben gros amb un llibre. Li agradava molt llegir en Marc. I tot d'una, un raig de sol va entrar entremig de les fulles i va començar a ballar sobre el seu llibre. Ara m'has trobat a mi, és que et fiques per tot arreu, és tan fàcil per tu, li va dir en Marc al sol. Però va dir, ara li costarà una mica més. I es va ficar dins de casa i de pas va aprofitar per fer-se un bon entrepà. Però quan passava pel menjador va veure que el sol havia fet amb totes les llàgrimes de vidre del llum del menjador tot d'arc de Sant Martí per tota l'habitació. I el sol li va dir, com t'amagues, juganer, has entrat dins de casa, però t'he trobat tan bé. Ara surts, ara entres, ara et trobo, ara no et trobo. En Marc, que havia sortit fora, li va dir, ja sé on ets, darrere la teulada del veí. I era veritat, el sol s'havia amagat darrere la teulada. Tot d'una, veieu, el cel es va posar tot vermell. I en Marc li va dir al sol, per què et poses tan vermell? Tanta vergonya et fa que de mi no t'has pogut amagar. I tot d'una, el sol es va amagar del tot. Segur que havia anat a jugar amb un nen una mica més enllà. S'havia fet fosc. Aviat sortiria la lluna. I el Marc va sortir al jardí i li va dir en el sol, sol solet, que m'has fet l'ullet. Demà voldràs jugar amb mi? Ara en Marc sap que hi ha dies que el sol no surt com avui. Avui també està amagat, però el sol hi és, sempre una mica més amunt. I és el nostre amic. I ara us envio un petó meu i també un petó del sol que us l'envia per tots. Fins demà, estimats.